dels socialistes Progrés Municipal. A partir d'unes consideracions que vostès tenen en el document, arribem a unes conclusions i a uns compromisos enunciatius de mínims, de principis, que ara detallarem molt sintèticament. En primer lloc, cerquem i cal que hi hagi unitat d'acció dels municipis del Camp de Tarragona, en sintonia amb la societat civil, en un sentit ampli. En segon lloc, volem iniciar una nova etapa de col·laboració que superi la vella cançó del lament i de la reivindicació estèril. Volem treballar coordinadament per millorar les condicions de vida i les oportunitats dels ciutadans i les ciutadanes del camp en tots els aspectes, de les oportunitats laborals, de les oportunitats de benestar, d'una vida digna, que qualsevol habitant visqui on visqui en aquest territori tingui les mateixes oportunitats, que no hi hagi ciutadans de primera, de segona o de segona B. Tenim, i ho declarem obertament, gran confiança en les possibilitats d'aquesta terra. Ho deia l'alcalde de Reus i ho deia molt bé. El Camp de Tarragona és el territori més dinàmic, el de més creixement econòmic, el de més creixement social, el de més futur. Per fer una Catalunya forta, nosaltres no volem ser un territori per mirar-nos al malic, volem ser un territori motor d'aquesta Catalunya del segle XXI. Volem, i ho hem de fer, explorar fórmules noves de gestió conjunta, com ara consorcis, agències i la potenciació dels existents, especialment, indiquem, però no només exclusivament, el Consorci del Transport, l'Autoritat del Transport. I tot això ho fem en un context de construcció de territori, de major responsabilitat de govern que mai, però també en un context de desacceleració econòmica, com l'actual. Justament, aquesta acció conjunta, aquesta complementarietat, aquesta voluntat de ser un territori integrat, equilibrat i fort en el conjunt de Catalunya, ens ha de servir per pal·liar, i estem en molt bones condicions per fer-ho, els efectes d'aquesta desacceleració econòmica que estem patint. Finalment, declarem que aquest és el manifest del Partit dels Socialistes de Catalunya, Progrés Municipal, del conjunt d'aquest partit i d'aquest territori. Però també invitem, des d'aquests principis, des d'aquest manifest, des d'aquestes declaracions de principis, a tothom, a treballar en la mateixa línia. Ho farem amb obertura política, social i econòmica. Jo crec que aquesta és una oportunitat que ens demana la societat civil des de diferents fòrums i que en aquest moment històric no podem deixar passar. Per tant, aquest és el nostre compromís, aquest és el nostre desig i treballarem fermament en els propers mesos i en els propers anys perquè aquesta realitat extraordinària que és el Camp de Tarragona sigui una realitat en totes les seves dimensions i que tots els ciutadans la sentin seva.